Vale. Hola de nou, estem fent un nou vídeo de l'activitat de Fall Confinat. En aquesta ocasió estem amb Nacho Parra, ell és advocat laboralista del col·lectiu Ronda. I així que benvingut, Nacho, en primer lloc. Gràcies. Gràcies per atendre'ns. Més o menys l'entrevista durarà uns 15 minuts. El farem algunes preguntes relacionades amb matèria laboral, de tot el que està caient actualment. Així que moltíssimes gràcies per atendre'ns. I res, estàs preparat? Sí, com vulgueu. Val. Doncs perfecte. En primer lloc, preguntar-te una mica què és el col·lectiu Ronda, amb quina finalitat va néixer i una mica en quines àrees està dividit. Què és el Doncs el col·lectiu Ronda és una cooperativa. És una cooperativa d'assessorament laboral, d'assessorament social i d'assessorament jurídic. Va néixer fa més de 40 anys i l'orientació sempre a la defensa de les classes populars, és a dir, de treballadors, de treballadores i de les persones més dèbils d'aquesta societat. Sempre ha estat orientat així des del seu inici i així s'ha mantingut any rere any. Actualment, el funcionament és totalment assembleari, com en una cooperativa, és a dir, una persona, un vot, i la subdivisió interna, perquè ara estem formats per més de 100 persones, llavors la subdivisió interna, tant a l'hora de treballar com a l'hora d'organitzar-se, està feta per subgrups en funció de cadascuna de les matèries. Per tant, tenim un grup de gent que ens dediquem exclusivament al dret laboral, un altre grup de gent que es dedica a la salut en el treball, a totes qüestions derivades d'accidents de treball, qüestions de defensa de les víctimes de l'amiant, qüestions d'incapacitat, etc. I tenim un altre grup que es denomina jurídic, que s'encarreguen o s'ocupen de totes aquelles vessants jurídiques que van més enllà del dret laboral, és a dir, estem parlant de qüestions contencioses, és a dir, plets contra l'administració, també plets contra entitats bancàries, i qüestions purament civils derivades, no? Doncs d'accidents de circulació, herències, etc., penal, etc. I finalment tenim una altra àrea de matèria que és economia social, que es dedica a l'assessorament de totes les entitats d'economia social i solidària. Llavors estem parlant d'entitats que són cooperatives o bé algunes fundacions o algunes associacions, alguns sindicats, etc. I finalment tenim un darrer grup que l'anomenem serveis generals, que són els que donen, diguem-ne, servei a tota la resta de grups, no? On s'hi encaben, doncs, informàtica, els serveis informàtics, els serveis d'administració pur i dur, etc. Val, perfecte. Una mica concretant, perquè sé que tu ets advocat laboralista, en matèria laboral, ara mateix, a què esteu destinant els majors esforços ara mateix amb la situació que tenim? Doncs jo et diria que l'assessorament. La feina dels advocats laboralistes es divideix diguem-ne, en dos grans blocs. Per una banda és l'assessorament tant individual, és a dir, persones que tenen dubtes amb la seva situació concreta, que tenen dubtes sobre què succeirà, què els hi passarà. Llavors, aquest assessorament vinculat a qüestions individuals. Assessorament també col·lectiu, fonamentalment a grups de treballadors i de treballadores, a sindicats, a seccions sindicals, a comitès d'empreses, és a dir, a la representació dels treballadors dins de cadascun dels centres de treball. També fem, o també es fa, diguem-ne, aquesta vessant d'assessorament col·lectiu molt important. I finalment tenim el segon bloc, que seria el purament judicial, és a dir, intervenir en plets, intervenir en els judicis. Hem de tenir en compte que en l'actualitat tot això està aturat. És a dir, tot aquest bloc, tota aquesta vessant purament judicial d'anar al jutjat, no? I d'assistir a les persones treballadores en el jutjat està aturat. Per tant, tots els nostres esforços estan ara focalitzats en aquesta vessant més d'assessorament. D'assessorament no només aquí, sinó també d'inici de tot el procediment judicial. És a dir, si una persona ha estat acomiadada, la demanda es pot fer i s'ha de fer. Ara bé, un cop interposada la demanda, un cop redactada aquesta demanda i
presentada dins del jutjat, en aquí queda aturat, ja que tota aquesta activitat judicial està ara mateix paralitzada. Per tant, tots els nostres esforços ara mateix estan reconduïts o estan focalitzats en tota la vessant d'assessorament individual i col·lectiu de les persones. Vale. Suposo que una de les activitats que més assessoreu, una de les conseqüències, és respecte als ERTOs, no? Quins són els principals problemes en què es troben els treballadors i les treballadores que l'estan patint ara mateix? Com a principals problemes, jo diria que podem esmentar de diferents tipus. D'una banda, el que és el procediment en si, és a dir, el desconeixement sobre què és un ERTO, què significava un ERTO i com es tramitava. Els ERTOs és veritat que no és una qüestió nova d'aquesta legislació, d'aquestes normes que acaba d'aprovar el govern, si és una qüestió que ve d'anys enrere. Però és cert que, llevat algun moment puntual a la crisi de l'any 2008, aquests ERTOs no s'havien fet servir. Llavors, sí que és cert que molta gent en tenia un desconeixement total, no? És a dir, la gent sí que pensa en EROs, no? Els acomiadaments definitius, això sí que ho tenia molt present, però no pas els ERTOs. Per tant, tenim aquí un primer conflicte, que és el desconeixement i com s'està aplicant, no? És a dir, si ha d'haver-hi negociació o no ha d'haver-hi negociació amb els treballadors, que això dependrà de cada tipus d'ERTO, si l'empresa té algun tipus d'obligació, qui tramita l'atur, etc. Ens hem trobat amb un segon focus de problemes importantíssims que ha estat l'atur. És a dir, en un ERTO, de forma ordinària, és cadascun dels treballadors qui ha de sol·licitar el seu atur. Ara bé, per evitar el col·lapse, per facilitar, es va aprovar una norma que traspassava aquesta responsabilitat de les persones treballadores a les empreses. Per tant, eren les empreses qui havien de fer tots els tràmits i totes les sol·licituds per tramitar l'atur de totes aquelles persones treballadores que estaven incloses a l'ERTO. Què ha passat? Doncs han passat dues coses. S'ha col·lapsat el sistema. Ha col·lapsat el sistema d'atur i llavors un dels principals problemes que ens hem trobat ha estat que la gent no estava cobrant l'atur quan li tocava i, per tant, estaven cobrant l'atur amb retard. Això què significava? Doncs, evidentment, a les economies domèstiques, a les economies familiars, suposava un buit molt important, no? És a dir, tot allò que una persona pensava cobrar aquell mes s'havia vist o era inexistent. I de vegades en nuclis familiars on no només una persona estava en aquesta situació, sinó que estaven les dues persones del nucli familiar en aquesta mateixa situació o, per exemple, amb unitats familiars constituïdes per una única persona, monoparentals. Aquest ha estat un dels conflictes o un dels problemes més importants amb el qual ens hem anat trobant dia rere dia. I jo mencionaria després un tercer element. Primer tindríem el normatiu, el que afectava individualment del desconeixement, un segon que estava vinculat sobre les institucions, en aquest cas, sobre institucions estatals com l'atur, i un tercer lloc que va focalitzat sobretot respecte a les empreses. I tots aquells fraus que sistemàticament han vingut cometent les empreses aplicant també aquests ERTOs. I ens hem trobat amb un ventall de fraus important. Des de, per una banda, imposar les vacances, les vacances que ha de gaudir cadascuna de les persones, doncs les empreses imposar-les en aquests moments perquè sí, sense negociar, quan ha de ser una qüestió de negociació. En segon lloc, per exemple, ens hem trobat davant d'alguns ERTOs que són de reducció de jornada, que significa que només has de treballar una part de la jornada i l'altra part de la jornada t'ho complementa l'atur. Doncs ens hem trobat amb ERTOs aprovats, aplicats de reducció de jornada, on les empreses, no obstant, feien a la gent continuar treballant la jornada sencera, el que significava que aquesta gent continuava treballant tota la jornada, cobrant un salari menor i, a més, cometent un frau, diguem-ne, respecte a una institució com l'atur, on els recursos surten de tots. I, per tant, aquestes empreses feien servir l'atur per estalviar uns costos, unes despeses que, evidentment, haurien d'haver assumit sense cap mena de problema. I ens hem trobat, per últim, diguem-ne, algun dels fraus més habituals comesos per
per aquestes empreses han estat també qüestions vinculades a les extincions, és a dir, a no aplicar els ERTOs a determinats col·lectius que estaven especialment precaritzats, no? Com col·lectius de treballadors temporals, etcètera, que en lloc d'aplicar uns ERTOs doncs els han fotut fora, no? Els han acomiadat. Diria que aquests són els principals problemes que dia rere dia o setmana rere setmana ens hem anat trobant. I ara, de cara a un futur, creus doncs que poden haver pràctiques que facin precaritzar aquestes condicions laborals a partir d'ara? Seguríssim. O sigui, les crisis sempre són terrenys abonats al frau. Sempre. És a dir, en el moment que existeix una crisi, existeixen pràctiques que precaritzen i existeixen pràctiques que que treuen drets, d'alguna manera. Jo diria que hi ha dues vessants fonamentals. D'una banda, la legislativa, normativa o governamental, com se li vulgui dir, i, per altra banda, la pràctica. Per una banda, tenim la legislativa, la normativa. Si tirem enrere, podem veure que des de l'any 92 cadascuna de les crisis que han anat succeint a l'estat espanyol han comportat modificacions legislatives, totes. I cadascuna, la del 92-93, va comportar modificacions legislatives, sí? Llavors, any rere crisi rere crisi, han anat comportant aquest tipus de modificacions legislatives. I totes aquestes modificacions normatives sempre implicaven una restricció de drets. Les últimes, evidentment, no cal mirar molt enrere, no? La crisi de l'any 2008 va comportar una primera reforma l'any 2010 sota el govern de Zapatero i després una segona reforma l'any 2012 sota el govern de Mariano Rajoy. I totes dues reformes legislatives van suposar restriccions de drets respecte a les persones treballadores. Per tant, tenim una primera finestra que caldria tancar, que és la normativa o la legislativa. És a dir, que la crisi que previsiblement succeirà un cop finalitzada la pandèmia, que evidentment no tindrà, possiblement tingui un impacte més fort que la del 2008, però evidentment la durada hauria de ser molt més curta que la del 2008, és a dir, el període de recuperació hauria d'iniciar-se molt abans, però que aquesta crisi, per una banda, no sigui sostinguda per part de les classes populars i això significa evitar qualsevol modificació normativa que vagi en detriment de tots els drets que han estat adquirits. De fet, seria interessant insistir en aprovar reformes que en lloc de detreure drets signifiqui guanyar drets, signifiqui millorar totes aquelles condicions dels treballadors. Llavors tindríem aquest primer element. Un segon element, que és molt més difícil, en el sentit de molt més difícil de controlar, diguem-ne, en el sentit que és una qüestió individual, són les pràctiques que podran existir després d'aquesta crisi. I segurament les pràctiques seran pràctiques regressores, pràctiques que restringiran drets, pràctiques que precaritzaran aquelles condicions laborals, amb un problema afegit, que segurament davant d'aquestes pràctiques la por impliqui la manca de reclamació, la manca de protesta, o la manca d'acció, ja sigui administrativa a través d'inspecció judicial o ja sigui a través d'inspecció de treball, o ja sigui judicial, a través de la jurisdicció social. Llavors ens podrem trobar des de reduccions de salaris que siguin imposades unilateralment. Ens podem trobar davant de, per exemple, contractes a jornades parcials on la gent estigui donat d'alta només unes hores, però en canvi l'empresa li faci treballar totes les hores, a jornada completa, i aquell excés d'hores s'ho pagui no bé en nòmina, sinó que ho pagui en sobre, que ho pagui en negre. Ens podrem trobar davant de, doncs això, infinitat de contractes temporals, que en lloc de fer a la gent treballar, en lloc de fer contractes indefinits, les empreses optin per fer contractes temporals per estalviar, és a dir, per estalviar, per preveure el que pugui succeir i llavors tenir clar que poden finalitzar aquell contracte amb una indemnització més petita que no pas si fos un contracte indefinit. Què més? Ens podrem trobar davant de la realització d'infinitat d'hores extraordinàries on les empreses optin per obligar la gent a fer hores extres en lloc de contractar altres persones per ocupar, diguem-ne, o per poder treballar aquell excés de jornada que és evident que el negoci pot tenir. Ens trobarem, evidentment, amb infinitat
d'acomiadament, ja siguin d'EREs, d'EREs definitius, ja siguin acomiadaments individuals. I, per tant, és molt probable que ens puguem trobar amb pràctiques individuals que precaritzen les condicions de treball i davant les quals sigui molt difícil confrontar-les atesa la por que pugui existir. Llavors, aquesta por únicament es perd en el moment en el qual la gent ha estat acomiadada. Però en el moment en el qual encara mantenen, diguem-ne, la relació laboral, en moltes ocasions és molt difícil confrontar-ho. És a dir, o tens un recolzament per part del comitè d'empresa, és a dir, per part d'alguna secció sindical, per part d'algun òrgan de representació que s'ha constituït dins de l'empresa, o, evidentment, et trobes sol. Segurament aquest és un dels elements claus i més necessaris per poder afrontar una situació, és a dir, constituir òrgans de representació. La importància dels sindicats en aquests moments on la constitució, la creació d'aquests òrgans de representació via eleccions sindicals, de seccions sindicals o de comitès d'empresa o delegats de personal dins de cadascuna de les empreses, formen o constitueixen una barrera enorme davant de pràctiques il·legals, abusives, fraudulentes de les empreses per part de cara enfront a les persones treballadores. Sí, sí. I per a que no passi tot això que estàs dient, quines reformes laborals creus bàsiques que s'haurien de donar? Com a reformes, jo diria la principal de totes és que no es reformi res en detriment de la situació actual. És a dir, que no succeeixi el que va succeir l'any 2010, l'any 2012 o més enrere, l'any 93, l'any 94. És a dir, que totes aquelles reformes, cap d'elles suposi una restricció de drets. Després, hi ha un ventall enorme de modificacions legislatives que, sota el nostre parer, s'haurien de donar. Per exemple, jo diria que totes elles, o que la gran majoria, anirien focalitzades o dirigides a l'estabilitat en l'ocupació. És a dir, que jurídicament cal tenir en compte que el dret de treball en principi es configura com un dret fonamental dins de la pròpia Constitució espanyola. Espanya es defineix com un estat social i democràtic de dret. És a dir, democràtic ha d'estar sotmès a votacions, és a dir, els òrgans de govern són escollits, l'òrgan legislatiu són escollits directament de la voluntat popular a través d'eleccions. És un estat de dret, evidentment, sotmès a l'imperi de la llei. La llei que existeixi tothom l'ha de complir. Es poden canviar, però la que existeix tothom l'ha de complir. I és un estat social, el que significa que tenen reconeguts uns drets socials. Un dels drets més fonamentals com a de contingut social és el dret del treball. Ara bé, el dret del treball, malgrat estar configurat d'aquesta manera, mai s'ha entès com un dret, diguem-ne, fonamental. Mai s'ha posat al mateix nivell, evidentment, el dret a la vida, el dret a la no discriminació, el dret a la vaga, el dret a la tutela judicial efectiva, mai s'ha posat en el mateix context, en el mateix nivell que el dret al treball. Però un element més important fins i tot, és a dir, el dret del treball, en totes les reformes legislatives, en totes les modificacions que han existit, jo diria que des dels anys 80, sempre ha estat sotmès a la llibertat d'empresa. Què significa això? Doncs que prima la llibertat d'empresa per sobre el dret al treball. L'exemple més clar d'això va ser una sentència bastant recent del Tribunal Constitucional, aquella que va permetre l'acomiadament de la gent que estava de baixa. És a dir, va sortir una sentència farà uns 4 mesos del Tribunal Constitucional que validava un article que, d'altra banda, existia des dels anys 80 a la legislació. Però, és igual, que validava una possibilitat d'acomiadament que era fer fora de manera justificada gent que estava de baixa si complia determinats requisits. Aquesta possibilitat, diguem-ne, aquest article de la llei ha estat eliminat ara recentment arrel d'una modificació legislativa pactada entre el PSOE i entre el grup d'Unides Podemos. Però l'important és quin va ser el raonament que va donar el Tribunal Constitucional en aquell moment. I va posar per davant la llibertat d'empresa, davant de fins i tot el dret del treball, el dret a mantenir el lloc de treball d'aquelles persones treballadores que estaven malaltes, que en un moment determinat no podien treballar.
Per mi és l'exemple més clar de com ha anat basculant tota la normativa i fins i tot la interpretació que havien fet els tribunals d'aquesta normativa. Per tant, qualsevol reforma legislativa hauria d'anar a enfortir d'alguna manera aquesta estabilitat en l'ocupació. I tindríem de tot, des de que quan hi ha un acomiadament que no és justificat, el dret d'opció entre cobrar una indemnització o bé la readmissió sigui del treballador. En l'actualitat és de l'empresa, no és del treballador. Si una empresa fa fora alguna persona de manera injustificada, pot pagar una petita indemnització de 33 dies per any i ja està. Doncs que aquest dret d'opció reverteixi en favor del treballador o la treballadora que sigui la persona que ha de decidir. Haurien d'implementar-se reformes que anessin a la prohibició, per exemple, de subcontractar la pròpia activitat. Sí? És a dir, imaginem-nos un hotel, no? Doncs que els hotels no poguessin subcontractar part de la pròpia activitat, com és les Kellys, com és la neteja de pisos, de la cambrera de pisos. O, com a mínim, que aquestes persones, si estan subcontractades, tinguin l'obligació de percebre el mateix sou que haurien d'haver cobrat si estiguessin contractades de forma directa, perquè un dels elements més clars de la precarització actual ha estat aquesta subcontractació. Per tant, aquella empresa subcontracta un determinat servei i aquelles persones que estan treballant en aquell servei subcontractat estan cobrant menys sou, és un element per pagar menys sou, que no pas si estiguessin contractades de forma directa. Tindríem reformes també perquè els serveis públics assumissin les competències en matèria de col·locació, és a dir, eliminar d'una vegada per totes les empreses de treball temporal. Tindríem altres mesures com és un punt molt important, revertir i recuperar serveis públics que ara mateix estan externalitzats. Hem vist, per exemple, arrel d'aquesta crisi, hem vist el drama de les residències. Les residències, al final, és un servei públic, és a dir, donar aquest servei de residències a les persones grans és una qüestió pública. Què ha passat? Que les administracions el que han fet és externalitzar aquest servei amb altres empreses, empreses de tot tipus. Normalment, moltes d'elles són grans grups empresarials. Estem parlant d'Eulen, estem parlant d'ACS, etc. Doncs recuperar aquests serveis, perquè el que s'ha vist és que la gestió privada d'aquests serveis no només ha estat dolenta o nefasta, sinó que ha estat pràcticament criminal. Amb les dades de morts en totes aquestes residències i no restringides a un únic territori. És a dir, no ha estat una qüestió únicament de com s'ha gestionat aquesta externalització en un determinat territori, sinó que ha estat estès en tot el territori espanyol. Ha estat un drama recuperar aquests serveis públics. Tindríem també altres mesures que serien molt importants, sobretot per trencar determinades discriminacions sistèmiques que existeixen en el nostre ordenament, com és reconèixer el dret d'atur de les treballadores de la llar. Tenim un col·lectiu enorme de treballadores, les que presten serveis a casa, que tenen contractades famílies perquè els facin un cop de mà en la neteja, en la cura dels grans, també de les persones grans. Doncs tenim una enorme bossa de treballadores que són fonamentalment dones, que a més tenen un nivell de migració, són de forma majoritària migrants i que no només tenen unes condicions molt pitjors a les que podrien tenir en altres condicions, sinó que a més ni tan sols tenen dret a accedir a determinades garanties públiques, com que és que si les fan fora tinguin dret a atur. Doncs reconèixer el dret a atur, reconèixer les garanties que ofereixen o que ofereix l'Estat davant de les persones que es queden sense feina, doncs també reconèixer-li a totes aquestes treballadores. Per tant, jo diria que la gran majoria de totes aquestes reformes legislatives haurien d'anar, per una banda, evidentment, a no perdre, però, per altra banda, anar a guanyar determinats parcel·les. I guanyar determinats parcel·les, guanyar determinats drets significa això. És a dir, recuperar serveis públics, significa dotar de garanties en aquestes treballadores, significa prohibir prohibir sobretot les pràctiques que puguem determinar com més precaritzadores que han existit, que al nostre parer fonamentalment serien aquestes tres, és a dir, les que hem parlat, del dret d'opció en el cas d'indemnització, de la subcontractació de la pròpia activitat i podríem afegir també com a pràctica precaritzadora la temporalitat atàvica del nostre sistema, cosa que s'hauria de restringir, és a dir, hauríem de restringir la possibilitat que tenen les empreses de poder acudir, de poder anar
en aquests contractes temporals, hem de donar una dada perquè tinguem present, no? Més del 90% dels contractes temporals que es fan a l'estat espanyol són fraudulents, és a dir, no responen realment a una necessitat temporal, sinó que responen a una necessitat indefinida. Què ens trobem de forma habitual? Doncs en moltes ocasions ens trobem amb empreses que et diuen et faig primer un contracte de 6 mesos, després et faig una pròrroga de 6 mesos més i quan portis un any si la cosa va bé ja et faig indefinit. Això és un frau. És a dir, la necessitat d'un contracte indefinit està a l'origen. Llavors, a aquella persona se li hauria d'haver fet un contracte indefinit en el primer moment. Posar un període de prova de 6 mesos, cap problema, si això es permet, durant el qual es pugui validar, no? Es pugui valorar si la cosa s'ha bé, no? Si les parts s'avenen, si es treballa bé, també per valorar de cara al treballador, no? Si l'empresa doncs, és el que ell esperava, però en cap cas això és facultat per subscriure un contracte temporal, no? Doncs totes aquelles reformes que puguin anar en contra, no? d'aquesta temporalitat. Una temporalitat que, a més, és molt visual en l'àmbit sanitari, no? Tornem a sectors que han estat en boga, no? Aquests dies, doncs, dins de l'àmbit sanitari, la temporalitat és extrema, és extraordinària. Podem trobar treballadores que porten 14 anys treballant en una mateixa entitat sense parar i encara no són indefinides. I han encadenat, doncs, 200, 300 contractes temporals. Això és una barbaritat. I això es permet avui dia, això es permet. I no només es permet en empreses privades, vull dir, en el cas dels hospitals també es permeten en empreses públiques, en entitats públiques. Doncs s'ha d'incidir en modificar totes aquelles normes que estan facultant això i que permeten fer això i, per tant, posar barreres, que totes elles, ja et dic, totes elles, en la nostra idea, han d'anar sempre orientades a dotar de major estabilitat a l'ocupació com un element essencial de la vida, no? Aquella divisió tradicional que es feia, no? De 8 hores d'oci, 8 hores de son, 8 hores de feina. Doncs que, efectivament, aquestes 8 hores de feina, si s'ha de constituir així com un element bàsic i fonamental dins de la nostra vida, doncs sigui estable. Molt bé. Ja per acabar, perquè sé que doncs, són tests difícils i estàs molt ocupat, sí que no vull deixar-te marxar sense preguntar sobre el conflicte d'una empresa, en aquest cas de repartiment com és en Deliveroo, que sé que vas participar i doncs una mica aprofitar que estàs aquí perquè ens expliquis una mica com va anar tot plegat i com està doncs, la situació i tot això. Doncs amb Deliveroo, l'inici de tot va ser el gener de l'any 2017. No em vull posar ara, o la cebolleta, però l'inici de tot va ser el gener de l'any 2017, quan un grup de persones comencen a pensar que estan en unes condicions dolentes, no estan en bones condicions de treball. És important veure, si podem veure tota l'evolució, com en aquell moment inicial, al gener, la gent no volia, la gran majoria de repartidors no volien ser treballadors, volien continuar sent autònoms. És a dir, veien bé els termes aquests de flexibilitat, de poder determinar el seu horari, etc. I ens vam topar successivament amb la ja no manca de sensibilitat de l'empresa, sinó directament manca de negociació, no? És a dir, ens tractaven, millor dit, tractaven a un grup important de treballadors que van ser com uns 100 repartidors que volien determinades millores i que volien negociar determinades millores a les seves condicions, com és, per exemple, cobrar una miqueta més en aquells moments en els quals havien de repartir en pluja, que comportava un risc per ells, de caiguda, d'accident. Doncs l'empresa va ser una paret, és a dir, es va negar a negociar. I allò segurament va ser l'espurna a través de la qual va anar creixent fins i tot un sentiment de, jo diria que fins i tot de solidaritat entre els propis repartidors. I a partir d'aquí vam començar a iniciar un seguit d'accions, com per exemple convocar una vaga, que jo diria que va ser la primera vaga de falsos autònoms convocada a la història. Doncs es va convocar aquesta vaga, que malgrat ells no tenien, diguem-ne, reconegut formalment el dret de vaga perquè no tenien la condició de treballadors, ells van entendre que com eren treballadors s'havia d'exercitar aquest dret. Vam ser també, jo crec que un dels primers, si no el primer cas en el qual van constituir una secció sindical dins de l'empresa de falsos autònoms,
van dir que ells eren falsos autònoms, però com es consideraven treballadors, doncs li comunicaven que constituïen aquesta secció sindical i que, per tant, si hi havia coses a negociar, s'havien de dirigir a la secció sindical que representava de forma majoritària a tots els repartidors. I l'opció de l'empresa, en lloc de seure, no? En lloc d'intentar negociar, en lloc de poder posar ordre en aquella situació, va ser començar a acomiadar. Llavors va acomiadar diversos treballadors. Això va comportar una segona vaga i, evidentment, davant d'aquesta situació, el que vam decidir és fer una denúncia a Inspecció de Treball dient que eren falsos autònoms. I arrel d'aquella es va desfermar tot. És a dir, l'empresa va acomiadar a més de 200 o més de 300 treballadors arreu de l'Estat. D'aquí, un grup de 15 treballadors van decidir posar demanda, del qual finalment a judici van arribar 10, que es va guanyar, no només que eren treballadors, sinó que es van guanyar la seva readmissió dins de Deliveroo i ara tenim aquests 10 repartidors, que ara la sentència no és ferma, però tenim 10 repartidors que tornen a estar dins de Deliveroo com a treballadors i, evidentment, va donar peu a aquest informe d'inspecció on deia que eren autònoms. És important també tenir en compte com en aquest moment l'acció va ser molt descentralitzada i de forma conjunta. És a dir, els treballadors de Barcelona es van posar en contacte també amb els treballadors de València, els treballadors de Madrid, i en aquests territoris, els treballadors de Saragossa també en un determinat moment, i en aquells territoris on Deliveroo estava treballant, van decidir actuar coordinadament i, per tant, es va fer el mateix escrit de denúncia, que el vam redactar nosaltres, llavors vam redactar el mateix escrit de denúncia i es va interposar alhora a totes aquelles províncies on Deliveroo estava treballant, on Deliveroo tenia repartidors. I, per tant, es va fer com aquesta acció sindicalment de treballadors coordinada que va donar origen als diferents informes d'inspecció que un rere l'altre, després del judici, s'han anat confirmant. Va passar a Madrid, ha passat a València i ha passat també a Barcelona. I a partir d'aquest exemple de Deliveroo, per exemple, també es va iniciar a Glovo el mateix tipus d'actuació. És a dir, a Glovo també s'han convocat algunes vagues, s'han constituït les seccions sindicals i s'han fet també aquestes denúncies que han donat origen a diferents informes d'inspecció. A Glovo més perquè Glovo té una implantació territorial molt més àmplia que Deliveroo. És a dir, Glovo actua pràcticament jo diria la pràctica totalitat de ciutats grans de l'estat espanyol, mentre que a Deliveroo no succeeix així. La seva actuació és més restringida. Deliveroo és una empresa, al final, que és de capital britànic i Glovo és una empresa de capital de Barcelona. La seva seu està a Barcelona. Llavors, la implantació de Glovo territorialment és molt més àmplia que la de Deliveroo. Però els diferents processos, jo diria, processos de lluita, processos de resposta dels treballadors, processos fins i tot de solidaritat, de construir entitats al voltant, plataformes de representació ha estat molt similar. Cal tenir en compte que Deliveroo, per exemple, la plataforma aquesta de Riders por Derechos, que d'alguna manera ha estat la que ha portat la veu cantant, la que s'ha constituït com a portaveu pràcticament de molts dels repartidors, doncs aquesta plataforma neix en aquell moment, l'any 2017, al mes d'abril, abril-maig de l'any 2017 és quan neix aquesta plataforma arrel del conflicte de Deliveroo i neix vinculada a un determinat sindicat, a la Intersindical Alternativa de Catalunya, que és qui dona el suport express, material i amb tot el que necessitaven a aquest seguit de riders. I per nosaltres va ser un element important, perquè era trencar d'alguna manera amb una via precaritzadora enorme, importantíssima, que són aquestes empreses que fan aquests serveis que queden allà en una nebulosa, en una zona grisa de la normativa i que aprofiten precisament per això, per precaritzar, per imposar condicions de treball ja nul·les, és a dir, ja ni tan sols tenen la consideració de treballador. No és que siguin un treballador temporal enfront d'un indefinit, és que ni tan sols tenen aquesta consideració de treballador. Llavors, jo crec que va ser una lluita molt exemplar i que, afortunadament, està donant aquests fruits. És important també tenir en compte les relacions internacionals que han establert també ells, és a dir, amb riders d'Itàlia, d'Argentina,
del Regne Unit, de França, no? I han anat establint relacions a tot arreu, no? A tot arreu on existeixen aquest tipus d'empreses implantades. I una última coseta respecte a això, que per mi és molt, bueno, és simptomàtic i és important, i és com fins i tot aquestes situacions precàries obren, no, determinades finestres per crear alternatives, no? Alternatives al sistema. I molts d'aquests riders de Deliveroo, molts dels quals van ser acomiadats en aquella fornada, no, de l'agost, el 7 d'agost de l'any 2017, doncs com molts d'ells han constituït una cooperativa que es diu Mensacas i que fan exactament el mateix que Deliveroo, però en ple respecte a les condicions de treball, en ple respecte, no, a la situació dels riders, no? I com fan exactament el mateix funcionament, no? Estan desenvolupant també una aplicació perquè es pugui fer servir a través d'aquesta aplicació, no? I com s'ha aprofitat, no, tot aquell bagatge que tenien, no, de lluita, fins i tot per construir una alternativa, per dir, si la gent encara vol, no, o si la gent vol demanar menjar a domicili, no, a través d'una aplicació, no li deixem tot l'espai, no deixem tot el recorregut, no, a empreses netament capitalistes, sinó construïm alternativa. I ells han fet aquesta alternativa que de moment és molt viable, on existeixen també rèpliques a Madrid, existeixen rèpliques a França i que estan funcionant relativament bé en el mateix sector. Perfecte. Doncs no robem més temps. Moltíssimes gràcies per atendre'ns i per tota aquesta explicació que ha estat realment impressionant. Així que moltíssimes gràcies. De veritat. Gràcies a vosaltres. Alumnes també. Molt bé. Gràcies a vosaltres. Fins ara. Adéu. Adéu. Adéu.